Retorn, d'Isabel Serra. Carretera avall, corria l'automòbil amb gran pressa, com una esperitat. Semblava fugir el nimbe de pols que obstinadament el perseguia, mentre ses rodes no reposaven, emmaridant-se follament amb la terra que tremolava al rebre el bes potent, el bes de ferro. Dins del vehicle, una forma estranya es dibuixava. Era un home? Era màquina, tal volta? Potser les dues coses? Era tan confós el seu aspecte, tan foscos i tan metal·litzats els seus moviments? I atret pel vèrtic de la línia blanca que ses rodes capdallaven, l'automòbil corria de pressa, vers aquell menut poblet que allà al lluny sobirava i que semblava dormir ajagut en terra, los peus acariciats pel mar, el cap amorosament reclinat en la serra. La figura que, ajupida damunt el volant, anava fins confondre's amb la màquina, se redreçà un moment. Era un home, o almenys així ho semblava. Doncs l'aparell que amagava son cap i els ropatges que el vestien, res tenien d'humà. La vista del poblet feu batre fortament el cor d'aquell home i la màquina, a poc, calmar sa follia. Pobre Jordi, ja hi arribava. Un minut més i ja hi fora en sa terra nadiua, en aquella terra on després d'una tranquil·la infantesa va brollar en son cervell la primera flamarada d'ambició. Allí havia passat los més vells jorns de sa vida, sense cap ombra, cap enuig, braçat per la tendresa de sa bona mare. La mare, anys ja que havia mort, i aquell jorn en què la casona va veure's mancada de son alè, en Jordi va sentir-se tan sol, tan petit, va tenir tanta por en la buidor d'aquelles cambres tristes, que marxà lluny, molt lluny, per esdevenir algú, per a ésser quelcom més que una guspira perduda en aquell racó de món. I ara, aquella vida que com llamp havia passat per sos ulls, en Jordi l'havia viscuda, sos desitjos s'eren complerts. Era un bailet qualsevol quan va marxar i tornava un home civilitzat. Son viure havia sigut febrós, però mai va oblidar ni aquell bocí de terra que tant havia amat i que en un moment tant havia avorrit, ni dues nenes companyes de sos jocs, amb ulls de cel i boca riallera. Per elles tornaven a aquell poble. Per elles que en los moments de desengany de sa vida ciutadana el seu doble record l'havia consolat moltes vegades. Les retrobaria ara? Qui sap? Frenar l'automòbil i embaixar d'ell pressosament. Deslliurar son cap i visatge de l'estrany aparell que l'empresonava i dirigir un ampli esguard a lo que el voltava. Poc va costar-li de reconèixer aquells llocs, puig tot guardava l'harmonia d'abans. Els anys, que tant l'havien canviat en ell, cap rastre de llur pas havien deixat per aquella encontrada. La fosca serralada dibuixava encara amb los mateixos detalls d'abans en el cel blau tot clapejat de blanc que servia de mantell en aquell munt de casetes totes emblanquinades, amb l'únic guarniment de llurs feixetes blaves al voltant de portes i finestres. La platja també era la mateixa. Calmoses, entretenint-se unes amb altres, les ones no es donaven cap pressa per llaminejar la petita sorra, que més que sorra, per sa finesa, semblava catifa. Fins la canalleta no havia canviat, o eren els mateixos d'abans aquells marrecs que mig embadalits, mig esporuguits, les guardaven de la platja estant, o eren tallats sempre baix lo mateix patró. Espitregats tots ells, los peus enfonsats en la sorra, la testa bullanguera, los petits formaven semicírcul i suaument
sense fer remor, anaren apropant-se al lloc on en Jordi, immòbil al costat de son 60 cavalls, dirigia ses mirades arreu del panorama, detallant-lo, però sense comprendre'l. Tot allò estava ensopit, sens vida, l'ambient massa tranquil, la mar massa plàcida, sense un sotrac que parlés de ses entranyes, de sa vida. La gran roca bruna de la platja sempre immòbil, les muntanyes massa quietes, les cases massa mudes, les barques que jeien en la platja també massa dormides, massa silencioses. Tot, absolutament tot, tenia per en Jordi un segell de mort descoratjador. Un moment sa vista es fixà amb curiositat. Un petit puntet negre, interrompent el bes perpetu de mar i cel, va néixer d'allà al lluny i anar acostant-se suaument fins que en Jordi pogué veure una barqueta que hostatjava en son fons dues joves i un home vell ja. Elles eren la Dolors i la Mercè, les companyes de sa infantesa, aquelles nenes mai oblidades per les quals ell ara retornava en aquells llocs. Elles eren, ara veia ben bé de llurs cabells tots rossets i cargolats, lluir el darrer esclat del sol, sos cossos tímids i alegrois a un temps, que es vinclaven lleugerament per a reproduir-se en l'aigua. Elles eren, i com tot el que les voltava, tampoc elles havien canviat. Si les havia deixat amb una dotzena d'anys, ara les retrobava quasi bé unes dones. Aquest sol fet no era res, doncs llur passat, així com llur bellesa, no havia canviat gens. A l'arribar a la platja, baixaren de la barca, duguent al llur darrere un tot petit gos negre que es refregà el cap contra la sorra, satisfet de trobar-se una vegada més en lloc amic. «Hola! Encara s'arrossega per aquells monts, en Llanut?» Perquè aquell gos, en Jordi el coneixia bé. Ell l'havia batejat triant-li aquell nom per les troques de llana que d'arreu son cos penjaven. Al veure que el grup es dirigia vers on era ell, en Jordi es ficà amb seguretat gorra i ulleres per no ésser reconegut. I elles passaren gentils dins la polidesa dels vestits blancs, molt arran d'ell, entre la mainada que havia restat allà encuriosida, acariciant el cap rinxós d'aquest, somrient a l'altre, parlant baixet, mirant-se-la amb estranyesa, amb aquell petit aire burlesc que tan bé els hi esqueia. Eren les mateixes. El Llanut, aturant-se davant d'ell, excitat per la mainada que l'acorralava, esclafia amb uns quants bords sorollosos, com per a fer-li comprendre en ell i la seva màquina lo ridícul de llur posat enmig de la sobirana pau d'aquells llocs. I en Jordi, amb son esguard esmortuït per les ulleres de l'estrany aparell que li cobria el visatge, seguia aquelles belleses que s'allunyaven, joioses de veure sa mútua joia i de trobar-se vis a vis de llur germana, la naturalesa. Veient esvair-se en el lluny la il·lusió que l'havia portat en aquell seti, en Jordi recordà els seus primers somnis. Elles eren totes petites, 7 o 8 anys a lo més, i ell un homenet que acabava de passar la quinzena. Ell dirigia, ell preparava llurs jocs, ell les portava en llargs i joiosos passeigs als llocs més feréstecs de la serralada, cercant per a elles la més vella se'ls hereda, el raconet més amagat, collint les més ufanoses flors per engarlandar ses testes banyagues. I a l'estiu, a l'hora baixa, quan ja començava son càntic de vellúria, ell les guiava encara endins, en aquella barqueta mig blanca, mig vermellenca, en aquella menuda barqueta que esbraçava el ritme suau, amorós. En aquella dolça intimitat, en Jordi sempre cercà lo mateix. Quina de les dues era la més bona?
quina la més bella? Però res, mai pogué trobar aquella diferència tan desitjada. La veu de l'una era sempre el ressò de la de l'altra, i si la Mercè dirigia son esguard cap a la dreta, era amb la seguretat de que la Dolors no es prendria el de dirigir el seu vers a l'esquerra. I aquella germanor que tant l'havia capficat anys enrere, ara la retrobava en aquells caps rossos i per un igual pentinats, en les robes blanques i en aquella encuriosida mirada que al passar a prop seu varen donar-li. Ara la trobava reproduïda en tot lo present, que no era sinó una fidel imatge dels temps passats. Per què no havien canviat elles i amb elles tot lo que les voltava? Aquella passivitat en Jordi no la comprenia. No podia comprendre-la ell, qui havia passejat s'afabrada d'ambició per llunyes terres, embriagant-se amb el continu moviment de les grans ciutats, on, en la petitesa del cel que s'ho tot és gran i sorollós. La vida s'hi demostrà forta, potent en l'exterior, però en allà, en aquell racó de terra que tant havia desitjat reveure, tot ho trobava ara petit i esquifit, massa tranquil per a ell, i era que la grandiositat de la platja amb son remoreig suau, endormiscador, junt amb lo majestuós de la serralada, l'ofegaven. I el gran llençol de cel que damunt s'extenia li pesava, la tapaïa contra la terra. Son esguard s'ha fixat la màquina que a son costat romania neguitosa, esperant el moment de posar en joc ses energies i sardidesa, i comparant aquells èxits de civilització, aquell fruit de la impaciència moderna amb la tranquil·litat que regnava en son entorn, s'enfilà ràpidament en el vehícul per a fugir de la pesantor que l'envoltava. La quitxalla, al veure el primer moviment d'en Jordi, al sentir el panteig frenètic del monstre de ferro, «Cames, ajudeu-me a córrer!» Varen fugir vers la platja. Almenys ella era més reposada. Amb ella podien ésser més amics, doncs no feia por. En un dia adeu-siau, l'automòbil travessà el poble aixecant grans nuvolades de pols i fent sortir de llurs casetes els pescadors que en aquella hora conversaven tranquil·lament i passaven col·lectes dels guanys d'aquell jorn. «Pare, què és això?», digué un bailet a un home que omplia de tabac una profunda pipa. I l'home, amb to de saviesa, sense deixar per so son treball, respongué: «És un timòbil». El noi, no comprenent gairebé aquell mot estrany dit per primera vegada, tornà: «Si deu anar força bé dintre, oi?» «Psst», feu l'home, «massa em temo que s'hi va massa de pressa». I la màquina, bronzint furienta, amb son panteig de fera, anava engolint ràpidament carretera i més carretera, fins que aquesta, no volent ésser menys, ella, la pobreta, que aquell bocí de riquesa civilitzada va engolir-se-la en ella i en el fugitiu, no deixant de llur pas pel poble cap rastre. Tot va restar amb la mateixa passivitat d'abans, sol amb ses naturals belleses i la seva pau solemnial, bressada per la mar blava. Heu escoltat Retorn d'Isabel Serra.